Els atletes ballesans que aquest diumenge van participar al 29è Gran Premi de Marxa Ciutat de Viladecans van aconseguir pujar al podi fins en 7 ocasions. Gala Juan García, del Club Atlètic Granollers, va aconseguir la segona posició en benjamí femení amb un temps de 6 minuts i 8 segons, mentre que Gerard Parra, també del Club Atlètic Granollers, aconseguiria la segona posició de la categoria a la B masculí. Un dels equips que més èxits ha tingut a Viladecans ha estat el Massan Estim. En absolut masculí, Mario Viñas aconseguiria la segona posició amb una marca de 43 minuts i 41 segons. En categoria femenina, Raquel León entraria en la tercera posició amb un temps de 50 minuts i 57 segons per darrere de la mundialista Raquel González i la finalista olímpica Beatriz Pascual. Una marca que, a més, li obre les portes del Campionat d'Espanya d'estiu a hivern. En Màster 50, la granollerina Àngels Noell aconseguiria la seva millor marca de la temporada, mentre que en Màster 55, el granollerí Andreu Vilarrassa acabaria en la segona posició del calaix.